L'equip d'entrenadors personals Claror continua creixent. Hem fet la segona edició de la formació i hem format a 60 tècnics nous. Per tant, ja som més de 120 entrenadors personals a la casa. La formació dels nostres equips és clau per a la Fundació Claror. Ara no volem mai parlar de ventes, ara volem parlar de comunicació, de comportament humà i de les millors decisions per ajudar els nostres abonats. Els temes que hem tractat a la formació d'avui han sigut l'excel·lència professional i l'spotting. En la sessió d'avui hem treballat com programar i com dissenyar la sessió d'entrenament personal pel client. En el nou bloc específic de Peneda estem intentant fer un canvi de xip dels nostres tècnics, incorporant nous coneixements que podran aplicar un cop finalitzin la formació. La meva idea és fer-li una miqueta agafar perspectiva que traspassi una miqueta més enllà de lo que tots contemplem com a natació, que és utilitzar els 4 estils de natació i ensenyar això. En aquesta segona edició hem volgut fer una formació una mica més pràctica, amb la finalitat de que els entrenadors puguin experimentar, tant a la sala de fitness com a l'aigua, tots els coneixements que els hi hem proporcionat. Sobretot els donem unes eines perquè puguin oferir un servei de la màxima qualitat i així ajudar que tots els abonats aconsegueixin els resultats que ens demanen. És un enfoc nou que està tenint molt bona acceptació dels equips tècnics i que volen ja un altre nivell. Un entrenador personal Claror ha de ser una persona amb actitud, compromís i convicció d'allò que fa. Ha de tenir eines suficients per detectar problemes i aplicar-hi solucions. Volem continuar ampliant el nostre equip d'entrenadors personals perquè considerem que és la manera més eficaç per aconseguir que els nostres clients tinguin un estil de vida saludable. Amb un EP et motivaràs. Milloraràs la teva salut. Et divertiràs. Superaràs els teus límits. Compliràs els teus objectius. Amb un EP tindràs un suport emocional. Vens?